L'atur baixa en un mes de febrer per primer cop en els darrers 5 anys. El segon mes de l'any es va tancar a Terrassa amb 12.687 persones sense feina. Són 50 menys que el gener, que es tradueixen en un descens de 4 dècimes. A tota la comarca, l'atur també baixa lleugerament. La Fira d'Orientació Professional Terrassa Tria Futur arriba aquest any a la quarta edició amb un format més presencial. Tindrà lloc els dies 9 i 10 de març al recinte firal i comptarà amb 85 expositors i prop de 130 activitats entre els dos dies. L'objectiu del Terrassa Tria Futur és donar la informació i les eines necessàries per a despertar vocacions i que els assistents puguin traçar el seu itinerari formatiu. Està adreçat tant a joves com també a adults. Enguany, la fira es distribuirà en 3 sectors productius: indústria, serveis i audiovisuals. Un centenar de persones s'ha trobat aquest dijous al vespre a la mítica Nova Jascava per donar el tret de sortida al Menjàs, activitat que celebra la unió del bon menjar i la bona música, marcada dins el 42è Festival de Jazz de Terrassa. És la primera edició del certamen recuperat totalment després de la pandèmia. Què tal? Benvinguts. Bona tarda. En consonància amb les mateixes dades que en el conjunt de Catalunya, l'atur a Terrassa va disminuir el passat mes de febrer. En concret, va ser de 50 persones menys respecte al mes de gener. Pel que fa a tota la comarca, la desocupació també va baixar lleugerament. L'atur baixa en un mes de febrer per primer cop en els darrers 5 anys. El mes es tanca a Terrassa amb 12.867 persones sense feina, 50 menys que el gener, que es tradueixen en un descens del 0,4%. La taxa d'atur és ara de l'11,28%. En els darrers 12 mesos, el col·lectiu de persones sense feina ha baixat en 144 persones un 1,1%. En tot el Vallès Occidental, l'atur també baixa lleugerament un 0,3%. El febrer es tanca amb 46.003 persones sense feina, 123 menys que el febrer. La taxa comarcal és del 10,19% i en el darrer any la desocupació ha baixat en 1.140 persones, un 2,4%. Després de Terrassa, el segon municipi on més ha baixat l'atur és Santa Perpètua, amb 36 aturats menys, seguit de Sabadell amb 28 i Castellà i Palau-solità amb 20 cadascun. En canvi, puja a Badia amb 22 persones, a Rubí amb 21 i a Vacarisses amb 15. Canviant de tema, agents dels Mossos d'Esquadra i de la Guàrdia Civil han registrat aquest dijous les oficines d'ambulàncies Egara. Terrassa es troba entre la vintena d'escorcolls fets aquest dijous al matí que estarien relacionats amb un cas de corrupció. L'empresa de transport sanitari és el focus d'una investigació per suposades irregularitats en un concurs públic que es remunten a l'any 2015. Aquesta companyia està en mans d'un grup d'empresaris relacionats amb l'exdirigent de Convergència Democràtica, David Madí. L'operació ha estat ordenada per l'Audiència Nacional amb l'objectiu de recopilar documentació sobre operacions sospitoses. La investigació giraria al voltant de David Madí i la sospita de si va modificar una licitació per adjudicar-se un concurs públic fa 8 anys. Aquesta alteració li hauria permès adjudicar-se el servei a Lleida, les Terres de l'Ebre i Tarragona. Es dona el cas que el polític està relacionat amb altres casos de finançament irregular de Convergència Democràtica i per falsedat documental. El Vapor Universitari acull fins aquest divendres la tercera edició del Congrés de Dones, Ciència i Tecnologia 2023, organitzat per l'Ajuntament en col·laboració amb diversos agents de l'àmbit universitari local. El fil conductor d'enguany és la dona i l'espai, entenent el terme espai des de les seves múltiples accepcions. En la jornada inaugural, ara podem veure imatges d'aquest dijous, s'ha analitzat la relació entre dona i espai des dels 3 àmbits en què s'estructura el Congrés: ciència i tecnologia, salut i comunicació. I el dia 3, avui, se celebra el WISTEC Jove, adreçat a l'alumnat de secundària per motivar-lo a valorar l'opció a escollir professions STEAM i a treballar continguts de perspectiva de gènere. Les professions STEAM són les relacionades amb els camps de la ciència i la tecnologia, les quals seran claus per afrontar els reptes tecnològics. Informació de la pressió, la temperatura i l'humitat de l'atmosfera, els perfils verticals. Això són tradicionals, les radiocultacions tradicionals. O com una serp, de vegades,
horitzontals. Tot és a punt perquè se celebri la Fira d'Orientació Acadèmica i Professional Terrassa Tria Futur del 2023, la qual serà totalment presencial. Es farà els dies 9 i 10 de març al recinte firal i comptarà amb tres espais dedicats a indústria, serveis i audiovisual. En la darrera edició va atraure més de 6.000 visitants. La Fira d'Orientació Professional Terrassa Tria Futur arriba aquest any a la quarta edició amb un format més presencial. Tindrà lloc els dies 9 i 10 de març al recinte firal i comptarà amb 85 expositors i prop de 130 activitats entre els dos dies. L'objectiu del Terrassa Tria Futur és donar la informació i les eines necessàries per despertar vocacions i que els assistents puguin traçar el seu itinerari formatiu. Està adreçat tant a joves com també a adults. L'accés a la formació professional o a la universitat ja no és només pels adolescents que acaben quart d'ESO. Les xifres demostren que cada cop més persones reprenen els estudis a partir dels 20 o els 25 anys per tenir les millors oportunitats dins el mercat laboral. Enguany la fira es distribuirà en tres sectors productius: indústria, serveis i audiovisuals. D'altra banda, la mostra d'ensenyament, adreçada a centres de secundària i entitats, es celebrarà del 22 al 30 de març. Com l'any passat, es descentralitza en tres espais de la ciutat: els centres cívics, Alcalde Morera i President Macià, i el casal cívic Francisca Redondo. I, per tant, també per poder posar en valor i conèixer també els diferents equipaments municipals que tenim a la ciutat i que també han de ser espais de referència territorials i espais de referència pels joves, de manera doncs, que per una banda facilitem la logística, ens acostem, però també posem en valor doncs, tots els equipaments que tenim a la ciutat. Amb la seva triple dimensió de fira, mostra i espai permanent, Terrassa Tria Futur ha esdevingut el projecte més emblemàtic de l'aposta municipal per fomentar l'orientació acadèmica i professional. El casal cívic de Sant Pere ha estat escenari aquest dijous a la tarda de l'acte que Terrassa en Comú Podem ha dut a terme sobre el comerç de proximitat amb l'objectiu de fer una clara aposta pels establiments locals. Sota el títol de El 2023 el comerç de proximitat suma, ha moderat l'activitat la candidata a l'alcaldia de la formació Lila, Agnès Petit. També han participat el tinent d'alcalde de Polítiques Mediambientals de Cornellà, Ernest Urtasun, i el vicepresident del grup Verds ALE al Parlament Europeu, Claudio Carmona. Per a Terrassa en Comú Podem, el comerç de proximitat és essencial i fa la proposta de crear una bossa de locals buits, a banda d'incentivar aquest sector i l'economia social i solidària. Hem considerat que era un municipi... Una cosa, si dona temps, i si no, després en torn de la pregunta i tal, podem afegir alguna més de coses que hem fet en la gestió d'aquesta àrea, com deia l'Agnès Dorcé. Evidentment que les administracions públiques donen suport i donen recursos públics a moltes activitats. Aquest divendres se celebra al Teatre Principal la segona edició de la Gala de l'Esport, el nou format de la Nit de l'Esportista, en la qual es premien els millors esportistes, equips, dirigents i esdeveniments esportius del 2022. El futbolista Miquel Olmo es va endur l'any passat el guardó més preuat i en aquesta ocasió opten a succeir-lo els waterpolistes Álvaro Granados i Paula Leitón, la nedadora Sarai Gascón, la jugadora d'hoquei herba Clara Icart i el boxejador Martín Molina. Més enllà del premi al millor esportista, durant el certamen s'atorgaran guardons en diferents categories: millor entrenador, millor equip, millor esdeveniment, millor esportista màster, millor esportista promesa i premi esport escolar. L'organització del certamen també lliurarà 6 mencions especials. Important victòria per 3 gols de diferència del Club Natació Terrassa en el duel d'anada de les semifinals de la Challenger Cup de waterpolo que s'ha disputat aquest dijous, a la piscina de l'àrea olímpica. L'equip agrenc s'imposava per 15-12 l'Enca Istanbul i té més a prop poder arribar a la final de la tercera competició europea en importància.
L'equip masculí de waterpolo del Club Natació Terrassa ha fet un pas, no definitiu, per classificar-se per a una final europea per primer cop en la seva història. Aquest dijous s'ha imposat per 15-12 a l'Enca Istanbul a l'anada de les semifinals de la Challenger Cup disputada a l'àrea olímpica. 3 gols de renda que els de Didier Covacho hauran d'administrar en la tornada de l'eliminatòria. El Club Natació Terrassa ha començat com un tro, amb una alta efectivitat en atac i un gran treball en defensa, tant per part dels jugadors com del seu porter, Pepe Motos, encertadíssim amb les seves aturades. El primer quart l'ha resolt amb un favorable 5-1 i fins i tot els agarencs s'han col·locat amb 7-1 a l'inici del segon període amb dues dianes d'Adrià Delgado i Víctor Flores, els màxims realitzadors amb 4 i 5 gols respectivament. A partir de llavors, però, hi ha hagut un punt d'inflexió. Els de Covacho han afluixat en defensa i els turcs han entrat de nou en el partit. Obradovic ha estat el far que ha guiat el quadre visitant, que minut a minut ha anat reduint les diferències fins a deixar l'avantatge local en només 2 gols, 9-7 al descans. A la represa, el duel ha estat de màxim equilibri de tensió tant a l'aigua com a les banquetes, amb exclusions i l'expulsió del segon entrenador visitant. L'Enca ha empatat a 11 només començar l'últim quart, però l'eliminació d'Obradovic i les fuetades finals de Delgado i Flores han permès guanyar el partit i viatjar a Turquia amb opcions de passar a la final. Hem començat molt bé, com tu has dit, molt bé en defensa i sortim molt bé en contraatac. Després ens hem quedat una mica, no en atac, que no han sortit les coses, però ens precipitàvem, sinó en la defensa i s'han ficat completament en partit. I a partir d'allà hem hagut de fer un altre reset. I bueno, hem pogut controlar al final més a l'Obradovic, i hem jugat millor en equip i aleshores al final hem pogut marxar de 3, que al final és una renta que, bueno, que hem de saber conservar, allà serà duríssim. Hi ha hagut una part del partit que potser hem estat més pendents d'atacar pel bon inici que hem fet que no pas per defensar, que ha sigut el segon quart, i això els hem deixat que entressin en partit. Jo crec que aquí és on està la clau, els podríem haver deixat morts. Ens han empatat fins i tot, al final, bueno, hem pogut marxar d'aquests 3 gols. Per mi no crec que siguin suficients, però lògicament allà anirem no a mantenir aquests 3 gols, sinó anem a guanyar. El partit de tornada tindrà lloc el 22 de març. En l'altra eliminatòria, el Tenerife Xeide ha guanyat de només un gol, 11-10, l'Apollon grec. No sortim de l'aigua perquè el Club Natació Terrassa acull aquest diumenge la 8a edició del Campionat de Catalunya de Natació Adaptada. La competició es disputarà durant tot el dia. Un total de 89 nedadors, representants de 12 clubs diferents, participaran a les diferents modalitats. El club comptarà amb la presència de grans referents de la natació adaptada, com és el cas de la terrassenca Sarai Gascón. I ara futbol, després de 2 derrotes consecutives, el Sant Cristòbal buscarà diumenge tornar al camí de la victòria i assaltar de nou els llocs de play-off d'ascens a la segona federació, ara a només un punt. El quadre parroquial, 6è a la taula, rep el penúltim classificat de tercera, el Vilassar de Mar, una bona oportunitat per sumar els 3 punts a Can Anglada. Malgrat la situació delicada dels maresmencs, venen de guanyar 3-0 als Sants i, a més, el tècnic local Dani Andreu compta amb importants baixes per aquest partit. 4 jugadors no hi podran ser per sanció. Sanko ha estat castigat amb 2 partits per la seva expulsió a l'Hospitalet, mentre que Ricky Calamardo, Mario Cantí i Max Llobera hauran de complir un partit. El tècnic del Sant Cristòbal tampoc podrà alinear Jordi Ranera en la recta final de la seva recuperació. El partit, que serà dirigit per José Antonio Fernández Morillo, començarà a les 12 del migdia i es podran seguir en directe per la Ràdio Municipal de Terrassa. I ara us parlem del gimnàs Squash 4 del carrer de la Rasa, que acaba d'incorporar el pickleball a la seva oferta esportiva. Per aquells i aquelles que no sàpiguen què és el pickleball, es tracta d'una disciplina que barreja pàdel, ping-pong i tennis amb unes regles pròpies. L'esport en qüestió és apte per a tots els públics. El gimnàs Squash 4 de la Rasa incorpora a la seva oferta esportiva el pickleball, una nova modalitat esportiva nascuda als Estats Units, on ja la practiquen gairebé 5 milions de persones. És una barreja de pàdel, ping-pong i tennis, que es juga amb una pilota foradada, unes raquetes més grans que el tennis taula i en un camp de dimensions similars al bàdminton.
Un esport apte per a totes les edats, on ningú s'enfada i amb un nivell de frustració molt baix, segons els seus defensors. Terrassa és la segona ciutat a Catalunya on es practica el pickleball, una activitat que a Espanya ja compta amb un miler de seguidors. Nosaltres oferim doncs, per tenir una activitat més en el club, perquè aquí el club, doncs, a part de l'esquash, l'espinning, pilates, tumba, doncs, ja que tenim una pista amb les mides, que a més són les mides reglamentàries d'aquest esport, doncs vam apostar per començar aquesta activitat. Tota gent que ha jugat a pàdel, esquash, tennis, frontón, i se li don bé el toc de raqueta, s'ho pot passar molt bé. Llavors també hi ha l'opció de que si algú està interessat, que no ha tocat mai una raqueta, doncs també fer-li una formació, evidentment. D'altra banda, l'escola d'esquash, el gimnàs de la Rasa, continua preparant una bona cantera d'esportistes que esperen recuperar l'antic esplendor d'aquest esport de la dècada dels 80. Activitats, ja siguin físiques, tècniques, sobretot perquè també s'ho passin bé, perquè, òbviament, clar, millorar i progressar és important, però que també s'ho passin bé, saps? Penso que és també molt important. Doncs a part de ser un esport, també ens ajuda a créixer com a persones, aprens a guanyar, a perdre i sobretot a fer companyorisme amb els companys. Poden haver-hi qualsevol tipus de nens i nenes i hi ha molts nens, o sigui, de totes les edats i és molt divertit. A punt de complir el 40è aniversari, l'Esquash 4 celebra el pròxim 7 d'octubre la 14a edició del ja tradicional Spinning Day a la plaça Vella, una activitat feta en col·laboració amb l'Associació San Filippo i consolidada en l'agenda solidària i esportiva. Des del 8 al 26 de març, coincidint amb la celebració del Festival de Jazz de Terrassa, es farà la 10a edició del Menjàs, una ruta gastronòmica i musical al llarg de la qual una vintena de bars i restaurants de la ciutat i de la comarca oferiran tapes, vermuts i menús gastronòmics en relació amb el món del jazz. Aquest dijous s'han conegut més detalls d'aquest certamen. Un centenar de persones s'ha trobat aquest dijous al vespre a la mítica Nova Jazz Cava per donar el tret de sortida al Menjàs, activitat que celebra la unió del bon menjar i la bona música, enmarcada dins del 42è Festival de Jazz Terrassa. És la primera edició del festival recuperada totalment després de la pandèmia. El fet de tornar a estar aquí avui és símptoma d'això, és recuperar aquesta normalitat amb la recuperació d'aquesta ruta fantàstica que és el menjar. És una ruta que combina la cultura i la gastronomia, que en el fons és el mateix, i que ens ajuda a fer més gran el festival. Aquesta iniciativa, organitzada pel Gremi d'Hostaleria de la ciutat, reuneix a més de 20 dels restaurants més reconeguts de la comarca. Oferiran degustacions, maridatges i tastets d'una prestigiosa selecció de vins que es podran gaudir a les mateixes dates que el festival, del 8 al 26 de març. A partir d'ara renovem aquests compromisos amb un somriure, amb una bona musculatura i amb ganes de treballar. I amb ganes de que celebreu amb nosaltres el que és una festa, la gastronomia i la música. Oriol Carreras, comunicador d'aquesta casa, ha presentat els padrins de l'edició d'enguany del Menjàs: Uri Bonet, bateria del grup Love of Lesbian i cuiner amateur, Nina Bach, presidenta del Cercle de Joves Empresaris CECOT, i Francesc Mauri, meteoròleg de TV3 i activista pel futur sostenible. L'ullastrellenc Xavier Algans, habitual de la cava, ha amenitzat la trobada amb el piano. La invitació està feta. Els establiments participants del Menjàs 2023, així com la resta d'activitats del Festival de Jazz Terrassa, estan disponibles a la pàgina web jazzterrassa.org. El grup del Drac de Terrassa estrenarà una nova figura festiva per reivindicar l'empoderament femení. Serà el pròxim dimecres 8 de març, coincidint amb el Dia Internacional de les Dones, quan el grup del Drac de Terrassa presentarà aquesta figura festiva al Raval de Montserrat. El bestiari popular incrementa la seva família amb la incorporació d'una nova figura. Després d'uns mesos de gestació, la colla del Drac de Terrassa ja ho té tot a punt per presentar un projecte llargament anhelat per l'entitat. Serà aquest proper dimecres, coincidint amb el 8M, quan el Raval de Montserrat veurà néixer el nou animal de cartró pedra, del qual no se n'ha volgut revelar gaires detalls. Bueno, us puc dir que serà una figura lleugera,
que té alguna semblança amb el nostre drac, algun puntet perquè volíem que tingués aquesta vinculació amb la colla, i que serà una figura tant d'aigua com de foc. La creació és obra de Toni Mujal, que durant els últims dos mesos ha modelat l'escultura des del seu taller de Cardona. L'únic que se sap és que serà una figura femenina i que representarà algun element distintiu de la ciutat. Aquesta figura està relacionada amb Terrassa perquè commemora el jaciment arqueològic que es va trobar a Vallparadís, ossos fòssils de diversos animals, i amb això i amb més idees sobre la gent, no, del que anàvem dient uns i altres, doncs això, que tant representarà la ciutat com la figura femenina. El grup del Drac de Terrassa, format per més d'un centenar de persones, comptarà ja amb 5 figures de bestiari popular. L'última incorporació encara no té nom. És per això que l'entitat ha decidit que sigui la pròpia ciutadania qui la bategi el dia del seu naixement, aquest proper dimecres 8 de març a partir de les 5 de la tarda. I ara a literatura, l'escriptora mallorquina Maria de la Pau Gené presenta a Terrassa el seu darrer llibre, Tots els noms d'Helena. La llibreria Cinta del carrer de la Palla ha acollit a un nombrós públic per seguir un acte conduït pel polític i advocat Josep Rull. Tots els noms d'Helena és una relectura de la famosa epopeia La Ilíada, portada a l'actualitat, un relat que descobreix la història de les dones de diferents èpoques explicades des d'un nou punt de vista. Maria de la Pau Gené és professora de la Universitat de Mallorca, que sempre ha col·laborat i conduït diferents programes de ràdio i televisió. És guanyadora del Premi Carlemany i ha estat finalista del Premi Sant Jordi. Finalment, el 2005, va endur-se el Premi Planeta per Passions Romanes. També ha desenvolupat una certa carrera política. Maria de la Pau Gené és vídua des del 2021 del també televisiu Doctor Corbella, que va obtenir un notable èxit en programes divulgatius en els inicis de TV3. Una periodista terrassenca ha recollit en un llibre les intimitats de la infanta Helena. Es tracta de Núria Tiburcio, que fa un repàs de la vida i relacions de la filla gran de Joan Carles I i Sofia. Helena, la infanta castiza, és el títol de l'obra publicada amb l'editorial La Esfera de los Libros. Helena de Borbó va ser la primera filla dels reis d'Espanya, Joan Carles i Sofia de Grècia, aleshores prínceps. Hauria estat reina si no hagués estat vigent la llei que situa el primogènit baró com a hereu de la corona. Ara, coincidint amb l'any que complirà els 60, surt a la venda un llibre sobre la seva figura. És Helena, la infanta castiza, el primer que escriu la terrassenca Núria Tiburcio i publicat per l'editorial L'Esfera de los Libros. És molt difícil saber com hagués sigut la Helena com a reina, perquè en ningú moment se la va considerar possible reina, llavors mai l'han educat per ser reina. Llavors és una nena que va néixer ja esperant que nascés, o sigui, va créixer esperant que arribés un nen. Llavors quan va arribar el nen ja va ser l'heredero, el que han de formar. Llavors a la Helena i la Cristina els van donar una formació completament diferent, que no és la de cada una persona per reina. El fet de no ser reina ha situat sempre Helena en un segon pla i poques vegades ha estat al centre d'atenció. En el seu casament i posterior separació, així com per la mala fama del seu pare, el rei emèrit, el seu fill i la seva filla. La premsa no ha estat mai per ella una bona aliada. Tampoc ha volgut participar en la publicació del llibre, que acaba sent una biografia no autoritzada. És una dona molt sèria, és una dona que vol que la institució, la família, és com molt recta en aquest sentit. I llavors té molt odi, si és odi, cap a la premsa. Ella culpa la premsa de tot, culpa la premsa del com són els seus fills, culpa la premsa de que el rei Juan Carlos estigui a Abu Dhabi. O sigui, al final és una persona com molt enfadada amb el món, amb la premsa, i bueno, això marca el seu caràcter. El llibre és a la venda des de principis de febrer. A Catalunya no sembla que hagi de figurar entre els més venuts, però a la resta de l'Estat, la infanta Helena desperta simpaties. Núria Tiburcio és la responsable de Cases Reials de Vanitatis, la secció femenina del Confidencial. Sap que és difícil, però li agradaria algun dia poder escriure un llibre sobre la reina Letícia. Doncs amb aquesta notícia tanquem l'informatiu de Canal Terrassa. Gràcies per acompanyar-nos durant tots aquests minuts. Que vagi bé, bona tarda i, sobretot, bon cap de setmana. A reveure.